dos años, pero sobre todo, claro, se aprovecha. El passat diumenge, dia 3, va tenir lloc l'acte Ara més que mai del PSC al Casal 1 de maig. Segons Xavi Paz, representant del PSC Molins de Rei, l'acte havia de servir per explicar als simpatitzants del Partit Socialista els esdeveniments de les últimes setmanes. Paz considera que el PSC va ser expulsat del govern de manera deslleial i que Molins de Rei hi ha sortit perjudicat. Això és el que anem a explicar i anem a explicar la nostra actitud a partir d'ara, que no és més que continuar treballant per Molins de Rei, continuar treballant per els projectes que vam aprovar i que va rebre la confiança de la ciutadania el passat maig de juny del 2015, i per això el nostre lema a partir d'ara, que és ara més que mai, Molins de Rei, perquè la nostra raó de ser, la nostra militància continua creient, confiant i volent el millor per Molins de Rei. I això, i aquesta és la veu que nosaltres portarem a la sala de plens de l'Ajuntament de Molins de Rei, continuar treballant per tots aquells projectes que han rebut la confiança de la ciutadania de Molins de Rei. Creiem que Molins de Rei surt perdent, creiem que Molins de Rei ara té un govern monocolor, un govern només d'independentistes, un govern que ha perdut la capacitat transversal que tenia l'anterior govern, un govern que formaven els antics convergents i els socialistes i que tenia la capacitat d'adreçar-se a tot Molins de Rei, al centre, als barris, a totes les sensibilitats, i això és el que creiem que ara mateix s'ha perdut. Ara mateix tenim un govern monocolor que, tot i així, insisteixo, tindrà la lleialtat dels socialistes per tirar endavant aquelles propostes que vam pactar el 2015. El PSC va presentar el seu nou lema ara més que mai, perquè els socialistes consideren que s'ha de continuar treballant per impulsar projectes a la vila. L'acte va comptar amb la presència de 4 membres del partit, representants de diverses poblacions. L'alcaldessa de Gavà, Raquel Sánchez, assegura que el procés no ha tingut cap resultat positiu i que ara toca treballar en altres qüestions. El que venim explicant des de fa molt de temps, i sobretot el nostre primer secretari, el Miquel Iceta, no? Doncs ara més que mai el que toca és, després de tots aquests mesos i anys en els que hem vist, doncs, que tot aquest procés, tot aquest calvari, no?, que ha significat el procés, no ens han portat enlloc, és a dir, Catalunya claríssimament ha sortit perdent durant tots aquests anys, ara el que toca és centrar-se i treballar pel benestar de tots els catalans i de totes les catalanes. Al Casal 1 de maig, diversos vilatans van poder expressar les seves inquietuds i van parlar d'aquells aspectes que consideren que s'ha de millorar per a Molins de Rei.